Bé, crec que ja estic a l'aire, així que bon dia a tothom. Em sap greu, però hem tingut alguns problemes tècnics que ens han fet començar uns minuts tard. Bé, de nou, bon dia a tothom. Intentarem avui fer una miqueta de la mà d'arran, que ens ve la possibilitat d'ara que estem tots confinats anar parlant una mica de diversos temes de política, d'economia, de lluita social, doncs parlarem una miqueta de com podríem caracteritzar o analitzar les diferents respostes que han donat els diversos agents governamentals, especialment, parlarem de partits en general, però sobretot d'agents governamentals, a la crisi del Covid-19, i al final farem una certa reflexió sobre com ens hauríem de posicionar i quin tipus d'intervenció política hauríem de tenir-hi el que som els agents que pretenem ser revolucionaris davant de tot plegat. Per tant, com dic, primer faré una breu caracterització, una anàlisi de la intervenció d'aquests agents governamentals vers la crisi del Covid i després esbossaré, només a tall d'esbós, perquè la xerrada es centrarà més en l'anàlisi, tota una sèrie de propostes d'acció revolucionària. En primer lloc, sí que m'agradaria fer una petita prèvia la manera com enfocarem o concebrem aquestes qüestions i una primera premissa que tindríem és que l'Estat hem d'entendre tots plegats que no és un estat neutre, sinó que és un estat component de classe. És un estat fet a l'ús per una determinada classe dominant. En la fase històrica on estem nosaltres seria l'estat burgès. En el cas de l'estat espanyol, concretat com una monarquia parlamentària, en el cas de la República Francesa, concretat com una república semipresidencialista. Però bé, en tot cas, estat burgès, un estat liberal en les formes polítiques i jurídiques. En segon lloc, partirem de la idea que hi ha una relativa autonomia de l'acció política, dels diversos agents polítics, del que són les condicions econòmiques. Diguem-ne que si el marxisme de normal, que és el marc mental de l'esquerra independentista, que és qui promou aquestes xerrades, sí que hi ha a grans trets una determinació econòmica, de la base econòmica, sobre les qüestions més de tarannà polític, seria una mica vulgar dir que la determinació econòmica és absoluta, sinó que hi ha tota una sèrie de condicionants, molts d'ells històrics, que donen una relativa autonomia als elements polítics. I avui ens centrarem una mica en aquests elements polítics, tant en la vessant que estan determinats socioeconòmicament, però també en els aspectes una mica d'autonomia. Per tant, intentarem no caure en una anàlisi de tipus mecanicista, que crec que seria un error i que ens portaria a posicionaments anquilosats i amb poca capacitat de tipus operatiu. Dit això, quan parlem de partits polítics, al final el partit polític, més enllà de la fórmula jurídica, de l'espai de militància concret, de gent que s'ha apuntat a un partit o que el vota, té diferents aspectes de classe. És a dir, podem donar diferents enfocaments de classe a la qüestió del partit polític com a facció, al final. El primer és en funció dels objectius polítics d'aquest partit. Un partit té una bateria d'objectius polítics que responen a uns interessos concrets, uns interessos grupals que normalment a grans trets són interessos de classe, tot i que podria haver-hi subpartits o subdivisions. Per tant, el partit, més enllà de l'estructura que tots entenem orgànica, també és una facció, un grup dins de la societat que defensa els seus interessos, no? Aquest és el caràcter real, el profund de classe d'un partit. Podríem parlar de partits obrers, de partits burgesos, a grans categories, però podríem parlar de partits petits burgesos en termes de classe, en funció dels interessos de qui defensen. Potser en clau nacional també podríem fer una divisió de partits, diguem-ne. En segon lloc, un altre element
que condiciona un partit és qui és l'agent polític concret que porta endavant l'acció política d'aquest partit. És a dir, podríem tenir un partit que considerem que en darrer terme és burgès, però que és liderat per unes capes mitges especialitzades o que és liderat fins i tot per un cert perfil obrerista. Per tant, aquí podem trobar un cert matís entre qui és el polític en concret i com intervé el polític en concret i quin és l'origen, la procedència d'aquest polític en concret, i l'altre és a quins interessos de grup, de classe o nacionals està responent en darrer terme aquest partit polític, no? I, finalment, una altra faceta des de la qual podem analitzar en clau de classe els partits polítics és el de l'entorn. L'entorn, perquè ens entenguem, és l'espai sobre el qual, l'espai sociològic, sobre el qual un partit fa agitació i propaganda, i més enllà de l'agitació i la propaganda és aquell espai sociològic que un partit determinat és capaç de mobilitzar. Mobilitzar en molts aspectes, des de l'electoral fins al paramilitar o a promoure accions de tipus boicot econòmic, és igual, com si és un aplec sardanista. Dins d'aquesta idea de l'entorn, que seria el tercer enfocament, hi tindríem, d'una banda, els elements de consciència, un entorn més o menys conscienciat dels objectius del partit i de la seva estratègia i que li dona la seva adhesió a nivell moral, per dir-ho d'una manera, i això inclouria una mica la base electoral, i més enllà d'això hi hauria l'entorn que en podríem dir estrictament militant, és a dir, aquell entorn disposat a mobilitzar-se de manera més o menys permanent i de tenir una actitud activa en defensa dels interessos d'aquest partit. Això una mica per fer una caracterització general del que entenem, d'una banda, que és l'estat, un estat de classe, en el nostre cas, el que entenem que és la política respecte a l'economia, que ja hem dit determinada per l'economia, però amb certa autonomia, i finalment una caracterització dels partits polítics en funció dels seus objectius, de quins perfils concrets els dona terme i els lideren, i finalment sobre quin és l'entorn propi d'un partit polític. Va, fet aquesta prèvia, que potser ha sigut una mica densa, l'avantatge, ja ho vaig dir l'altre dia, de fer xerrades quan la gent està confinada és que no poden abandonar l'edifici i sortir corrent. Passem una mica ja al que seria la caracterització de la crisi del Covid. Em centraré sobretot en l'estat espanyol, faré una petita pinzellada respecte a la República Francesa i a veure, bueno, anirem veient. En primer lloc, la crisi del Covid, una de les coses que ha provocat és que ha fet evident les diferències entre els governs central i autonòmics i alhora les contradiccions internes de cadascun d'ells. M'explico. Si fem una primera ullada a simple vista, podríem dir, d'una banda, que tenim un PSOE i un Podemos que tothom està percebent que no són capaços, malgrat ser partits teòricament obreristes, socialistes, d'esquerres, de protegir els treballadors, no en són capaços. I en segon lloc, tenim una cosa surrealista, que és un partit concret, el partit de Junts per Catalunya, és a dir, l'espai postconvergent, que, havent sigut els qui fa escassos anys estaven retallant la sanitat, ara mateix són els que lideren una retòrica en clau, no diré obrerista, però sí laborista, de protecció del treball, de protecció de les persones, de protecció de la salut, que xoca amb el relat més aviat de treure pes a l'assumpte que té el govern del PSOE i Podemos. I finalment tenim una tercera cosa que es fa molt evident a simple vista, que és la línia divergent que s'ha generat entre el PSOE
en la mesura que estructura central del partit i govern, i les seves filials, federacions, confederacions a les illes, els PSM, PSIB i el PSPB al País Valencià, on aparentment no porten una línia prou acompassada els uns amb els altres. Si ens fixem en el PSOE, la manera de caracteritzar-lo ràpid, el PSOE, sempre es fa la conya aquella, no? Que no és ni obrer ni res, que només és espanyol. Al final, el que és el PSOE és el partit alfa del règim del 78, un paper que en determinat moment post-15M es va vendre que se li havia acabat i que estava en cau tècnic, i finalment sembla que reestructura el règim del 78 i el PSOE es torna a resituar com aquest partit alfa, el partit que guanya la majoria de les eleccions, que és capaç de generar majories més grans, que és capaç de negociar tant amb les minories nacionals com l'esquerra, com la dreta, diguem-ne, mantenint aïllats tota una sèrie d'elements polítics de tarannà més radical. Això ja té un històric, té a veure amb la renúncia al marxisme, té a veure amb l'acceptació de la monarquia, en el seu moment l'entrada a l'OTAN, l'entrada a la Unió Europea, que els hi va venir ja sol·licitada per part de l'OCDE, però bueno, totes aquestes mesures que històricament el PSOE ha anat fent per situar-se d'aquesta manera com a partit alfa. Al final, per què dona estabilitat un PSOE? Perquè a través de X tocs socialdemòcrates permet donar estabilitat a un règim que al final està assentat sobre un aparell que de facto és postfranquista, vegis els esdeveniments dels darrers anys a nivell judicial, a nivell policial, a nivell inclús militar. I actualment es situa més o menys com el que en podríem dir el partit de l'Ibex. Hi va haver un moment que van fer la finta d'apostar per Ciutadans com un partit liberal, fracàs absolut, partit predilecte del gran capital ara mateix, i el capital financer en concret podem dir que és el PSOE. I qui exemplifica molt bé això ha estat la ministra, la vicepresidenta Calviño, filla ja d'un excàrrec de Televisió Espanyola i que té un passat com a dona de negre de la Unió Europea imposant límits de dèficit i deute als països del sud d'Europa. Per tant, una persona que en cap cas associaríem ni tan sols a la socialdemocràcia. I és qui està articulant no només l'estratègia econòmica del govern del PSOE, sinó la pròpia resposta al coronavirus. On s'ha plasmat això? Doncs s'ha plasmat bàsicament en un retard de l'aturada de producció que en termes objectius no tenia cap mena de recorregut. Després tornaré sobre aquest aspecte. Més interessant, segurament, per nosaltres, és la qüestió de Podem, de Podemos, perquè és un espai que en determinats moments ha volgut ser representatiu o aliat d'algunes lluites de carrer en les quals molts de nosaltres participem i, per tant, és interessant veure què ha fallat o què ha portat, que segurament ho duien en un gen des del principi, en el projecte de Podemos. Primer que vam constatar és que al final aquí hi ha hagut un fracàs de l'oportunisme escandalós i que per molt que estigui en el govern es veurà que respecte al que se suposava que eren els seus objectius inicials i ells mateixos com a partit, el fracàs és això que dic, estrepitós. L'estratègia de l'assalto a los cielos. Sempre ens deien el Pablo Iglesias, l'Errejón, quan encara eren amics, que volien fer un assalto a los cielos i que el volien fer per la via electoral, sense construir, és més, fins i tot picant-se pel camí tota una sèrie de moviment popular que s'havia anat construint en la lluita contra les retallades després de la crisi del 2018. Què falla en Podemos? Primer, una fe excessiva en la via electoral. Es pensen que és una vareta màgica, que actualment tota la política s'articula per aquesta via i que, per tant, guanyant les eleccions ja passes automàticament a haver guanyat en darrer terme. Això en què falla? A la nostra premissa que l'Estat té un component de classe. La via electoral és una via útil, és una via
important, sobretot a nivell de difondre el nostre discurs, però hem d'entendre sempre que és un punt de suport secundari. Si és un punt de suport secundari, ens ajudarà molt a avançar en els nostres objectius. Però si abandonem la mobilització a nivell de carrer, a nivell quotidià, a nivell laboral, si abandonem la voluntat de prendre el poder realment i no només prendre una aparença de poder, això ens enterbolirà i no arribarem realment a uns objectius de tipus revolucionari que, al meu entendre, Podemos no ha tingut realment en cap moment. Què més? Sobredimensió els aspectes culturals, qüestions del llenguatge, la Claus i amics en general, un abús del màrqueting polític i la demoscòpia. Aquí s'ha vist molt allò que deia abans, qui són els agents del partit. Doncs els agents de Podemos segurament era una classe intel·lectual concreta, molt, molt, molt concreta. De fet, unes facultats concretes de la Complutense de Madrid que han enlluernats pel màrqueting polític modern i per les possibilitats de projeccions demoscòpiques, el que han acabat fent és que en lloc de tenir una estratègia per transformar la realitat, han acabat transformant la seva estratègia en funció de la realitat, però de la realitat present, no de la realitat a la qual volen arribar. I, per tant, simplement situant-se com una esquerra possibilista del règim. Si ens fixem en el primer programa de Podemos, el de les eleccions europees, una de les coses que podrem veure és que hi duien la implementació de la república, crec, l'autodeterminació de les nacions i la nacionalització de la banca. Ara no sé si és el programa de la Unió Europea o un primer programa que fan de tipus genèric. Cap d'aquestes tres mesures resisteix a la seva presentació electoral a les eleccions estatals en els diversos comicis següents. Per tant, dos canvis substancials a nivell polític, un en clau espanyola, que és la república, un en clau, podríem dir-ne, nacional internacionalista, que és l'autodeterminació, cauen, una aposta clau en termes de canvi econòmic, que és la nacionalització de la banca, cau, i cosa que s'explica molt bé pel suport que ha tingut Podemos en determinats moments per part de grans grups mediàtics. I això el va fent derivar cap a la seva posició actual de ser un PSOE en frescura. No és res més que això. És un PSOE que no té un gal a les esquenes, és un PSOE que no ha pactat canviar el límit de dèficit. És un PSOE lliure de pecat, però disposat a embrutar-se, diguem-ne. I, finalment, fixem-nos en com ha procedit a nivell de propaganda Podem. Podem no ha atacat mai. Sí que en el seu inici Pablo Iglesias parlava del règim del 78, però Podem no ha atacat mai l'Estat, l'Estat espanyol en si, no sou capaç de criticar-lo, no ha estat capaç de criticar-lo com a estat de classe, no ha criticat mai la classe dominant, no sentireu mai Podemos parlar de capital financer, ni de gran burgesia, ni de res d'això. I a partir d'aquí ha defensat la necessitat d'entrar a govern. Llavors, què ha passat? Que després de les primeres eleccions en què es constata que l'assalt a los cielos no només no pot ser, sinó que està molt lluny de la realitat, passen d'aquella cosa del 15M del PP-PSOE a hay que echar al PP. De cop, el PSOE cau de l'eix del mal i tot es focalitza en tombar el PP del govern de l'Estat. En aquí hi ha la confusió que torna a xocar un altre cop amb la nostra premissa, que és com que concebem l'estat neutre i no com un estat de classe amb un aparell d'estat heretat del postfranquisme, consideren que pel sol fet de treure la gent que utilitza l'Estat, l'Estat ja passa a ser un instrument vàlid. Com que la seva única via és l'electoral i no són capaços d'assolir la majoria ni es preveu, i com que no té una diferenciació ideològica suficient del PSOE, la por de quedar anul·lats els condueix a què? A subordinar-se al PSOE per assolir el seu objectiu estratègic, que és entrar a govern. Molt bé.
Llavors ens trobem que després de totes unes peripècies podem acabar entrant a govern. Ara, fixem-nos en quina està sent l'acció del govern del PSOE i Podemos davant d'aquesta crisi, que els hi ha patat a la cara molt d'hora. Era previsible que haguessin de gestionar algun tipus de crisi econòmica, però segurament no s'esperaven que el detonant fos una cosa com una pandèmia, ni que els hi patés a la cara tan aviat, tan aviat. Aleshores, fixem-nos en com està actuant el govern de PSOE i Podemos. Primer element, hi ha una inhibició total de Podemos. Si ens fixem en com va ser les negociacions de la composició govern, en Pablo Iglesias batallava molt ser vicepresident. Finalment li van dar. Però és que n'hi ha quatre de vicepresidències. Tres són del PSOE. En Pablo Iglesias li van donar la social, però en van crear una econòmica. Fixem-nos aquí ja en la divisió entre economia i societat que es fa mentalment, perquè ja tenim assumit aquí uns principis liberals absoluts per part de tothom. I aquesta vicepresidència econòmica, la de Nadia Calviño, és la que acaba imposant-se, és l'autèntica vicepresidència. Podemos, de facto, és una vicepresidència quarta. Aleshores, inhibició total de Podem davant de la crisi del Covid. Segon, una acció molt tardana. Què busca aquesta acció tardana? Doncs, bàsicament, busca una maximització dels beneficis de les empreses. Problema, que passa sempre, i això és molt propi d'accions de tipus liberal, que es cau en el curtterminisme. Perquè segurament els costos acabaran sent d'un impacte molt més alt a la llarga per culpa de no haver fet l'aturada de producció prou d'hora. I què més? A nivell estètic, però no poc important perquè té un impacte polític considerable, la qüestió del patriotisme monàrquic i militarista. L'assumpció total de la figura del rei, a més d'un rei militar, com a líder davant de la crisi, del propi exèrcit amb intervenció directa en tasques de seguretat, entès com a control social en aquest cas, i normalització d'això, normalització de la supressió de drets civils, normalització dels acomiadaments massius. Recordem que al Principat em sembla que s'ha duplicat l'atur en 15 dies. I enarboració absoluta del patriotisme. Tots hem vist els vídeos de la Urbana posant l'himne d'Espanya pels llocs, banderes, i al final sembla que la bandera vagi més bé que l'aigua i el sabó, a falta d'una vacuna. Per tant, aquesta resposta, no, ja no qüestionablement d'esquerra, sinó directament neoliberal, del govern de PSOE Podemos i tot una mica amanit i tapat amb una bona dosi d'espanyolisme. D'altra banda, què hi tenim? Tenim molts governs autonòmics. Després constatarem què en podem treure d'això els governs autonòmics, però bàsicament podríem dir del govern de JunsPercat i Esquerra Republicana hi ha una certa pugna interna, per dir-ho d'alguna manera, en què l'acció presidencialista ha permès a Junts per Catalunya recuperar la centralitat i la iniciativa dins del govern, tot i que no s'ha de menystenir que les conselleries clau les té Esquerra Republicana, sobretot Sanitat i Afers Socials, Treball. I, tot i així, és cert que Junts per Catalunya està sent més capaç d'abanderar les reivindicacions de tipus polític, que són les que es poden canalitzar millor en termes electorals, mentre que Esquerra Republicana està assumint més la gestió tècnica amb totes les crítiques que això també implica. Per tant, aquí una pugna interna entre els dos partits. I en conjunt sí que el govern ha sabut situar-se com a abanderat de l'aturada total i la protecció dels treballadors. Més endavant comentarem per què es dona això. I en segon terme, els governs del canvi, el PSPV, Compromís, Podem, el País Valencià, PSIP, Més i Podem a les Illes, bàsicament tornen amb les demandes d'aïllament. Primers dies de pandèmia, Francina Armengol ja estava demanant el tancament del trànsit aeri
amb les illes, demandes de contenció al focus madrileny, algunes no formals, però moltes des de l'entorn de Compromís i fins i tot del PSPB. I finalment, fins i tot el cas aquest estrany de Ximo Puig endegant negociacions amb agents internacionals, no directament estatals, però sí que amb grans empreses, per exemple, xineses, per aconseguir pel seu compte material sanitari per la comunitat autònoma valenciana, una mica de manera autònoma del govern de l'Estat. Aquí el que és més curiós és que tant Podem com el PSOE participen en aquests governs autonòmics i sembla ser que acaben tenint respostes totalment diferents en funció del marc nacional. Bé, de tot aquest rotllo, ja dic, més endavant intentaré respondre a les preguntes, que em surten algunes i altres me les estan passant, però intentaré primer acabar la part aquesta d'anàlisi i fer una breu proposta. Constatacions que podem fer. Primer, com ja hem dit, el PSOE com a partit alfa de... em sortia partit alfa. Partit alfa del règim i al servei del gran capital, primer element. Segon, el que segurament és més interessant des d'un punt de vista revolucionari d'esquerra radical, la via possibilista i oportunista de Podemos, el que ha fet ha sigut conduir-lo al final cap al que podríem dir posicions social-xovinistes. És a dir, pretesament socialitzants, ja no diré ni socialistes, però d'un fort nacionalisme de nació opressora. I això, aquest social-xovinisme, no només no vertebra cap mena d'alternativa política, sinó que aprofundeix la subordinació de Podemos a l'estructura del PSOE i, a més, fins i tot aplana el terreny a un bloc, diguem-ne, de dreta, un bloc feixista, conservador, reaccionari. Per tant, una de les coses que podem veure és que també apareix aquí la qüestió nacional com un catalitzador del conflicte. Catalitzador del conflicte, d'una banda, en la nació opressora fomentant el xovinisme, xovinisme al final com un mecanisme per reforçar la hegemonia de la classe dominant, un mecanisme per controlar el poble, diguem-ne. I en segon lloc es constata que a les nacions oprimides no hi ha cap mena de sobirania. L'absència de sobirania és absoluta a partir de l'estructura autonòmica. Per tant, això també facilita una discordança d'interessos. Aquí m'agradaria afegir una cosa, tornant a l'element de classe, que és que podem fer l'anàlisi que hi ha una absència de burgesia nacional a nivell de països catalans. I no em refereixo només a una absència de burgesia nacional de tots els països catalans, sinó que en qualsevol territori dels països catalans és molt qüestionable que hi hagi una burgesia nacional. Quan parlo de burgesia nacional, em refereixo a una burgesia amb capacitat, voluntat i interès a construir un estat-nació propi. Això no existeix, no existeix per part de l'alta burgesia, que és qui lidera el conjunt de la burgesia, i no hi és perquè allò que coneixem com el pont aeri, diguem-ne, no la cançó, el recorregut amb avió dels executius, en els darrers anys ha tendit a fusionar el gran capital català amb el gran capital espanyol i fins i tot internacional. I a més aquí hi ha un altre element, que és que ja fa segle llarg que el capital català, malgrat tenir certa potència industrial, no té capital bancari, per tant no pot evolucionar cap a capital financer i sempre depèn, en darrer terme, de la classe dominant a escala espanyola o a escala francesa. Per tant, aquí un altre problema que hi ha és que, així com l'estat espanyol, el govern representa el gran capital, el govern del Principat, per exemple, a qui representa és a la mitjana i a la petita burgesia comarcal.
que en aquest cas alguns elements d'aquesta mitjana i petita burgesia sí que poden tenir apostes de tipus més nacional, tot i que no són capaços per si mateixos de complir-les. I per això, en els darrers temps, hi ha hagut aquesta barreja d'interessos de classes populars diverses en clau nacional que de vegades costa una mica discernir qui és exactament qui està liderant. I al final la necessitat aquesta de guanyar gruix és el que porta una mica a recolzar-se en discursos pseudo-obreristes. El paper de Convergència com a partit del règim a Catalunya, que assegura que el règim del 78 es pot desplegar correctament en un territori on els partits estàndard del règim no tenien capacitat d'implantació, s'ha anat perdent, ha perdut la seva base sociològica, tant a nivell electoral com a nivell, diguem-ne, d'existència real dels elements que la constituïen. I això fa que actualment passin aquestes coses estranyes de que pacti amb Esquerra Republicana, per exemple, que podria ser un rival d'esquerres des d'una perspectiva nacional similar o més o menys propera. I a més fa que, si ens fixem, tant Esquerra com Convergència estan construint unes estratègies que no són ben bé pròpies d'una subordinació al gran capital. El cas d'Esquerra podríem fer la comparació amb l'Scottish National Party, que bàsicament és una estratègia que consisteix a unificar sota un paraigües d'acció més o menys socialdemòcrata una alternativa en clau nacional. I a partir d'aquí, identificant que la centralitat política al Principat és la socialdemocràcia, unificar les forces d'ambdós corrents i a llarg termini construir una alternativa creïble. Però és una estratègia gradualista. Cas de Junts per Catalunya, com a espai de dretes, tenia una base sociològica molt més trinxada, sobretot després de la crisi del 2008, i sobretot a partir del moment en què el règim ja no accepta com a interlocutor aquest espai polític per gestionar indirectament el territori català, tot i que cal veure si això canvia d'aquí a un temps. Junts per Catalunya aposta més per una estratègia a l'estil Partit Congrés de la Índia, que és una plataforma àmplia d'alliberament nacional en la qual s'hi accepten i s'insereixen diversos elements heterogenis políticament, però on al final aquesta aparença neutralitat i pluralitat el que fa és que el zero passa a ser el sistema i, per tant, es construeix com un espai quasi sempre de centre-esquerra, ai, de centre-dreta. Perdó, que m'estic mig cansant sense veu, ho hauria d'haver previst abans de començar. I finalment també tenim això, el regionalisme és valencià illenc, la seva aposta com a governs del canvi per una socialdemocràcia dins de un guany gradual d'autogovern i avançar per l'esquerra al govern central i intentar estirar el govern central darrere seu, fracàs absolut, la incapacitat de viabilitat econòmica, l'absència total de sobirania, no permeten polítiques ja no socialistes, sinó ni tan sols socialdemòcrates, i això es tanca les possibilitats dels regionalismes valencià i illenc, castigant molt especialment els partits, diguem-ne, que podrien tenir un component més nacional, perquè es veuen totalment capats, com a partits nacionals, en no voler defensar l'autodeterminació per aquesta evolució. En tot cas, el que sí que observem són xocs entre govern central, però gran capital, i governs autonòmics, que no només no tenen un sosteniment tan directe al gran capital, sinó que a més han d'aconseguir mantenir certa base, i aquí sí que opera un cert populisme, perquè realment les polítiques reals que s'estan fent estan molt lluny de ser una alternativa al servei de les classes populars. Per tant, una cosa que podem dir en global, agafant tant el que són el PSOE Podemos com els governs aquests autonòmics i especialment el del Principat, que és el més diferenciat, el que podríem dir és que no hi ha una alternativa, no hi ha una proposta alternativa en clau de classe treballadora. Una proposta de tipus revolucionari, ni molt menys. Quins elements hauria de contemplar això?
Doncs, d'una banda, un element que seria bàsic és el de les nacionalitzacions. Aprofitar el context actual en què tothom està acceptant una major intervenció de l'Estat per tirar cap aquí. Què s'hauria de nacionalitzar? Sectors estratègics, essencials, sanitat, transport, telecos, banca, aquest tipus de sectors, en primer terme. Però és molt important, les nacionalitzacions sempre hem de defensar-les sota control popular, perquè si no tornaríem a caure en l'error de Podemos. Si considerem que l'Estat no deixa de ser burgès, la nacionalització en darrer terme sempre defensarà que el capital, no d'aquell sector, però que el capital en conjunt, pugui seguir acomplint amb els seus objectius en termes globals de classe. Per tant, nosaltres el que necessitem és no només nacionalitzar, sinó col·lectivitzar sota control popular. Altres mesures possibles, la supressió de la renda del sòl. Una cosa és el valor que té una casa per construir-la i l'altra és cobrar infinitament per uns drets sobre la possessió en si mateixa de la terra, vegis el cobrament de lloguers, o la nacionalització de l'interès bancari, tot i que això en principi nacionalitzant la banca ja quedaria inclòs, nacionalització dels guanys, increment de la pressió fiscal. I finalment, un altre element, els socialdemòcrates sempre parlen de repartiment de la riquesa. Hauríem d'introduir un altre element, repartiment del treball, a la base. Treballa menys, treballa totes. Dit això, i abans d'anar a les preguntes, sí que m'agradaria fer un final sobre com hem d'intervenir des de les organitzacions revolucionàries en tot plegat. Primer lloc, hem d'entendre que ens trobem davant d'una situació catastròfica. Quan dic catastròfica, no ho dic per semblar un exagerat, sinó en el terme de catàstrofe, de desgràcia puntual fora de la normalitat. Què provoca una situació catastròfica? Doncs genera un terreny en què subjectivament és terreny adobat perquè la població estigui receptiva als nostres posicionaments, que normalment queden molt fora del que és el marc mental de la majoria de la població. Aquí és important distingir entre oportunisme i audàcia. Dic això perquè en els darrers temps molta gent, especialment l'esquerra independentista, per empatia, i crec que l'empatia és important, no ha volgut intervenir molt decididament en la crisi del Covid per no ofendre o faltar el respecte a la gent que l'està patint de manera directa. En aquí el matís que jo hi faria és no hem de ser oportunistes. L'oportunisme és plantejar una oportunitat falsa com a la panacea perquè en realitat tens uns objectius ocults. És Podemos. És dir que traient el PP del govern, de cop tot serà molt millor i en realitat el que vols és col·locar-t'hi tu en el govern. Això és oportunisme. Aprofitar l'oportunitat amb intel·ligència no és oportunisme, és audàcia. I això és el que hem de tenir nosaltres. I per ser audaços el que necessitem és decisió en la intervenció i agilitat. Un cas, hem intervingut en part en la creació de les xarxes de suport, hem fet tasca laborista, d'assessorament, hem fet tasca sindical. Què passa? Part d'aquestes xarxes de suport, per exemple, han sorgit de manera espontània, no només per intervenció nostra. I això està molt bé. Però tant les unes com les altres, si un cop creades i dinamitzades no som capaços d'anar-hi a fer discurs polític, d'anar-hi a incidir, d'anar a polititzar la gent, quan s'acabi aquesta situació anòmala, que les ha creades, que és així com sorgeixen aquests moviments espontanis, què passarà? La gent es mantindrà en aquest nivell de mobilització i consciència o es desmobilitzarà? Segurament la majoria de gent es desmobilitzarà. Per tant, què hem de fer nosaltres? Hem de polititzar aquests espais. No només hem de dinamitzar-los. Els hem de polititzar, els hem d'encarar cap a l'acció política. Hem de fer que això desemboqui, a la que sigui possible, en una mobilització. I no una mobilització per la mobilització, una mobilització
amb objectius concrets, amb conquestes a assolir, amb posicions a defensar. Tot i així està bé haver-hi participat perquè això ens dona referencialitat i facilita la nostra tasca de politització. Respecte a les formes d'intervenció, i aquí ja acabo, propaganda i agitació, sense cap mena de mania. La propaganda pot ser de tipus més abstracte en determinats cercles, però l'agitació, tenim una situació facilíssima. Els bolxevics deien, bueno, tenen textos d'aquests de propaganda és parlar de com l'atur serveix per tenir una reserva industrial perquè els salaris es pressionin a la baixa, però l'agitació és interpel·lar a l'aturat i a la família de l'aturat i als amics de l'aturat i dir, veieu, per culpa d'aquest sistema aquesta persona està passant gana, està passant fred, s'ha quedat sense casa. I aleshores, a partir d'aquí, cridar a lluitar contra el sistema. Hem de fer aquestes dues tasques. Hem de ser capaços de fer propostes alternatives, com les que parlava abans, nacionalitzacions i de quina manera el repartiment del treball. No ens ha de fer por fer un discurs contundent. Que la situació sigui greu no vol dir que ens haguem de quedar a mitges o que haguem d'anar en prevenció, al revés, a sac. Hem de fer un discurs contundent. La gent està com una esponja ara mateix. Pensem que la gent té més temps. Sempre ens queixem que grans capes de la classe treballadora no s'incorporen a la lluita. Ara tenen temps, conscienciem-los, preparem-los perquè quan surtin la mobilització sigui màxima. I no amb paternalisme, sinó amb sinceritat, amb sent clar i directe. I finalment, preparem la mobilització posterior. No ho posterguem, comencem a promoure ja idees concretes de mobilització. Comencem a socialitzar objectius concrets que volem assolir quan el confinament s'acabi. Perquè només preparant la mobilització el confinament haurà servit d'alguna cosa. Si no, unes vacances estranyes per alguns, unes vacances forçades pels altres i una tortura per tots plegats. Per tant, preparem la mobilització, que d'aquí en sortirem i a la que sortim tocarà guanyar. I ara, si puc, intentaré respondre alguna cosa. Va. Hi ha una de les preguntes que és si el PSOE defensa els mateixos interessos de classe que el PP. Sí i no. Jo crec que tots dos partits es poden associar bastant a grans trets al gran capital, però després a nivell de composició interna tenen petits matisos en què segurament responen en termes secundaris a sectors diferents de l'aparell d'Estat. Per exemple, el PP està més inserit als cossos de seguretat o a nivell judicial i després dins del que és el gran conjunt de la burgesia, segurament a nivell rural i ciutat també trobaríem diferències en què el PP té un component més rural. Potser el PP en aquest sentit tindria més pes en la petita i mitjana burgesia en àmbits rurals. Tots dos tenen una certa relació amb el gran capital. El que jo em referia ara era sobretot que el PSOE és l'eina concreta que li és útil ara en el gran capital. No vol dir que el PP no pugui ser útil al gran capital en el seu moment, ja ho va ser en el seu moment amb l'Aznar. Podemos demanen quins interessos de classe defensa, conscient o inconscientment. A veure. Clar, Podemos és un partit burgès en termes ideològics. Ara, què pretén ser Podemos? Pretén ser un partit socialdemòcrata? I al final ja no ho tinc ni clar. Perquè com que fan aquestes coses estranyes de voler barrejar una espècie de tercer sector, cooperativisme i sector públic, defensa el sector públic, però ara si poden fer una externalització sobre els seus sectors, bé, jo podem, crec que podem parlar d'un partit de l'aristocràcia obrera, bàsicament, d'aquella classe treballadora que per la relació del seu país d'opressió cap a altres països, i ara no penso tant en els peninsulars com amb excolònies o així,
pot sortir relativament beneficiada del sistema actual, o que fins i tot respecte a una altra part de la classe treballadora té una posició de relativa força. Fixem-nos, per exemple, en la relació d'Izquierda Unida amb Comissions Obreres i el sindicalisme groc, per exemple, on també podem respondre a aquest tipus de sectors. Respon també, en certa manera, a unes capes mitges, no dic classe mitja, capes mitges intel·lectuals, sobretot en la seva composició de la direcció, però bé, capes urbanes que tampoc són excessivament importants a nivell poblacional. Però sí, en definitiva, ideològicament és un partit burgès, interessos que defensa els interessos de l'aristocràcia obrera, que són subordinats a aquests interessos de tipus burgès. I respecte a si és conscient o inconscient, jo primer em pensava que eren idiotes i ara penso que són uns malparits, per tant, perdó, malparit, malxinats, i per tant jo crec que és conscient plenament. És possible governar i gestionar una crisi com aquesta sense sotmetre's als dictats de les empreses i la burgesia? És possible, però nosaltres tampoc hem de ser il·lusos o infantils. És possible en la mesura que ets capaç, 1, de generar una mobilització suficient i una adhesió popular suficient perquè això se't sostingui, com alhora necessites segurament acceptar que entraràs en confrontació en clau interna i que entraràs en confrontació a nivell internacional i amb determinades estructures, com en aquest cas seria la Unió Europea, la més directa. Per tant, sí, és possible, implica un nivell de conflicte que segurament nosaltres no hem viscut en els darrers anys o hem viscut parcialment en els darrers anys. Passa que segurament el món anirà cap a aquest nivell de conflicte i, per tant, això que ara ens sembla tan llunyà ho anirem normalitzant i a partir d'un moment sí que ens semblarà una cosa majoritàriament acceptable. Quina millor gestió podria fer un estat socialista en una situació com aquesta? A veure, recordem que un estat socialista sempre pot també desviar-se i entrar en vies mortes o en conflicte. Però, bàsicament, la qüestió seria no voler passar per davant els beneficis del capital per davant del que és l'existència humana. I en segon terme, segurament optimitzar millor la resposta i assegurar menys nivell d'arbitrarietats. També és cert que aquí es tindria la típica contradicció que l'Estat, com a Estat, no deixa sempre de ser un mecanisme de repressió i, per tant, aquí hi hauria segurament un xoc entre llibertats individuals i col·lectives respecte a l'acció estatal, però segurament és una estructura que permet molt millor operar en pro del que són l'interès comú i no dels interessos particulars. I respecte a si els governs autonòmics podrien haver gestionat millor la crisi, sí. A veure, aquí hi ha dues coses. Una és, la manca de sobirania impedeix donar una resposta total i en el cas nostre impedeix donar una resposta en clau socialista al problema. Ara bé, això no treu que segurament la quantitat de mecanismes de què disposa un govern autonòmic permeten forçar molt més la màquina. I tornem al mateix de sempre. Si la retòrica és sobiranista, en darrer terme, quan hi hagi un xoc d'interessos amb l'Estat central, s'hauria de tendir a la desobediència i s'hauria de cridar la gent a desobeir massivament, s'hauria de cridar la gent com es diu, al final, un altre cop a la mobilització, que aquí entenc que és molt difícil perquè estem confinats i en aquest cas seria relativament contradictori. Però sí, crec que hi ha encara molt terreny, bàsicament en termes d'intervenció de la sanitat privada i respecte a les negociacions en els ERTOs, segurament la Generalitat ja hauria pogut fer més, per posar dos exemples. Bé, i dit això,
No tenim més, com es diu això, més preguntes. Jo, si no en surt cap de nova, ho donaria per tancat i simplement m'agradaria recordar i insistir que d'aquesta en sortirem i que quan en sortim hem d'haver fet la campanya, hem d'haver fet el màxim de promoció de les nostres apostes per tal de que hi hagi una mobilització i que sapiguem cap a on dirigir aquesta mobilització, que sempre és cap a la victòria, perquè si no, per què ens hi fiquem? I bé, moltes gràcies, Arran, i que passeu tots un bon dia. Ah, Pere, surt el tema del paper a l'exèrcit. Sí que això crec que és un tema important, que és el militarisme que està ressorgint i que segurament quan molts dèiem, ens encardàvem d'això a la izquierda Tricornio, això no és important, això és una tonteria. L'exèrcit espanyol, com a força d'ocupació, més enllà dels cossos policials, està agafant una presència arreu del territori estatal que li està donant carta normalitat. Això de cara a futures mobilitzacions populars i sobretot de cara a les nacions oprimides, no serà gratuït, serà una cosa que es normalitzarà. L'exèrcit implica també el lideratge de la monarquia i aquest lideratge de la monarquia no deixa de conduir també a un tipus d'aliances internacionals, d'un tipus de negoci, recordem els vincles arxiconeguts de la monarquia amb l'Aràbia Saudita. I finalment, i és un tema que no el conec prou, però no podem obviar tampoc els interessos econòmics del propi exèrcit i de la pròpia cúpula de l'exèrcit, així com la seva ideologia feixistoide en una gran majoria tant dels quadres com dels soldats rasos. Per tant, sí, la qüestió de l'exèrcit no és banal i la qüestió de l'exèrcit vinculada a un nacionalisme espanyol especialment agressiu i amb aquests trets de militarisme, religiositat i monarquia, un punt carlí, no deixa de ser perillós i més en un moment en què l'extrema dreta s'està reorganitzant. Bé, doncs ara sí que molt bon dia a tots, que aprofiti, que el confinament sigui molt lleu i que sortiu molt carregats d'energies per fotre canya. Que vagi bé.